El conseller de Territori i Habitatge, Juli Fernández, va visitar aquest dimecres la Seu d'Urgell, on a més de reunir-se amb el Consell Comarcal de l'Alt Urgell i amb el consistori, encapçalat per l'alcalde de la ciutat, Francesc Viaplana, va dinar amb empresaris de diferents sectors de la comarca i també de la Cerdanya. Fernández, que va ser rebut pel president de GCT Plus, Ferran Davan, empresa organitzadora del fòrum, va parlar de la gent excepcional que hi ha arreu, referint-se al teixit industrial. No va deixar de banda que havia estat alcalde de Sabadell i que això volia dir que venia del municipalisme, destacant que treballa pels pobles i ciutats del país. Els empresaris li van manifestar la falta d'il·lusió que els hi suposa el moment actual que vivim postpandèmia i també van manifestar-li al conseller que emprendre no és fàcil. Una seixantena de persones van ser presents a l'hotel Andria per compartir amb el conseller Fernández les seves inquietuds. L'hotel Andria es troba al vell mig de la Seu d'Urgell, un petit hotel del segle XIX que des de 1941 regenta la família Peguera Sort i que amaga històries molt particulars. Som a la Seu d'Urgell i avui ens trobem a l'hotel Andria. És un hotel que es troba al passeig de Joan Brudieu. És un dels llocs més emblemàtics d'aquesta ciutat, en la qual avui tenim la sort de que ens acompanyi l'Alfons Peguera, que és el propietari d'aquest hotel. És un hotel familiar, és un hotel en què hi ha 15 habitacions, o sigui, és de petit format, i a més és restaurant. Un hotel, un restaurant amb història. Alfons, benvingut. Moltes gràcies. Què tenim d'aquesta història? Què us ha arribat a la vostra generació? Home, nosaltres hem agafat un llegat fantàstic. Jo sóc la quarta generació d'hotelers a la meva família. Aquí, en aquest establiment, a l'hotel Andria, sóc la tercera, que els meus avis van arribar provinents de Cardona, que tenien una fonda a Cardona, la fonda Bellavista. Ah, del Bages, doncs. Sí. Uh-huh. I van arribar d'allà l'any 41, just després de la guerra, que tot hi havia els moviments postguerra habituals, productes del conflicte, i van arribar aquí a la Seu, que aquest establiment en aquell moment estava tancat, perquè es va tancar per la guerra, i el van acabar. I des d'aleshores, doncs des de l'any 41, que la família Peguera i Sort, som aquí regentant aquest hotel amb molt esforç i sobretot molt carinyo. I no sé si vosaltres han arribat històries d'aquells moments en què es va obrir, perquè clar, sí que estem parlant de la postguerra espanyola, però estem parlant d'un moment en què hi havia el gran conflicte de la Segona Guerra Mundial. Aquí els teus avantpassats t'han comentat en algun moment, ui, és que aquí sí, el que havíem vist, el que havíem trobat... Bueno, aquí ja inclús està documentat. Aquí una de les històries més remarcables seria el tema de que els jueus s'escapaven de l'Alemanya nazi i precisament una de les famílies jueves més conegudes i de menys renom, com són els Rothschild, es van amagar aquí. O sigui, aquí a la Seu? Aquí a l'hotel. Aquí a l'hotel? Aquí a l'hotel, sí. Què em dius sí, ara? Sí, perquè la senyora, inclús una anècdota que la meva àvia, el cel sigui, ens explicava, ella va ajudar la senyora Rothschild a curar-li les llagues que tenien les cames, produïdes perquè les portaven venades i entre les venes i les cames hi portava diamants. I això li van llegar les cames. Va ser una època que jo, evidentment, no la vaig conèixer, però s'ha anat transmetent i durant diversos anys el sistema de fugida de molts jueus recalaven aquí, aquí els recollien, els portaven a Portugal i de Portugal volaven cap a Sud-amèrica o amb vaixell. Val? I bueno, és una història, tot i així, que mai n'han fet massa ressò, perquè per les dues bandes són moments desagradables. Tot i que és una cosa bonica, el record i el regust d'això no és massa agradable. Fins i tot es va arribar a fer un producte turístic que es deia Perseguits i Salvats i a la mateixa comunitat jueva no li agradava, saps? Uh-huh. Vull dir, no era d'això. Però bueno, històries n'han passat. I després, de molt més divertides, doncs aquí jo he vist fotos amb el Rafael, amb la Guillermina Mota, hi han passat no sé quants presidents del govern i de la Generalitat, del govern, i recordo l'Adolfo Suárez, i de la Generalitat, des del Pujol, el Maragall, el Montilla, tots han passat, l'Artur Mas, tots absolutament han passat per aquí, per l'hotel, perquè sempre ha sigut un dels llocs de referència de la Seu. I escolta una cosa, Alfons, hi veu mantenir la relació amb el Rothschild? No, jo que sàpigui no. Sé que quan van marxar en el meu avi, perquè el meu avi tot això ho va fer
completament sense cap tipus d'interès. Ho va fer per un tema d'humanitat. Li van oferir diners, li van oferir coses, no els va voler, i al final, quan els va presentar la factura, s'ho explica la meva àvia, l'únic que van fer és, si la factura pujava 10, doncs hi van pagar 20. No? Però era una cosa que el meu avi, que també es deia Alfons com jo, ho feia exclusivament per un tema d'humanitat. Van passant els anys, aneu continuant, m'imagino que, no sé si els moments més complicats que heu patit han estat per la pandèmia al llarg de tota la història. Sens dubte. Estan 9 mesos tancats. 9 mesos que han sigut molt difícils perquè s'ajuntava els problemes nostres propis com a establiment i sobretot el que a mi més em va afectar i més els problemes de la gent que teníem treballant amb nosaltres. Veure que una noia que la tens treballant, que és jove i que, clar, evidentment la gent molt jove doncs, viuen al dia, no tenen estalvis, i amb els problemes que hi va haver, que et truqui desesperada i que, escolta, que no puc anar al supermercat. I això psicològicament va ser dur. Després, doncs, com et deia, com que portàvem molts anys, doncs, vam poder aguantar el cop i seguim. Però bueno, si una cosa així es repetís seria difícil aguantar una altra vegada. Espero que no, creuem els dits, Pilar, però espero que no. I ara aquest gener, en quina situació esteu? Perquè ara ha nevat, sembla que la cosa ja es va recol·locant al lloc on ha d'estar. Sí. En quin moment esteu? Estem en un bon moment. Estem en un moment... Venint d'on venim, jo pensava que costaria més tornar a agafar un ritme similar al prepandèmic. Però estem veient que els caps de setmana estem treballant molt bé. Hem tornat una mica enrere en el fet de que la gent del turisme havíem treballat molt per desestacionalitzar la temporada, saps? Per treballar constantment durant tot l'any, especialment aquí a la Seu. La pandèmia ens ha portat un altre cop a treballar molt amb dates puntuals. Els caps de setmana està a tope, no cap ni una agulla. Entre setmana estem molt fluixos. Estic seguríssim que arribarà a partir del 15 de juny i fins al 15 de setembre, aquest any serà un estiu probablement de batre rècords. Però després, bueno, estem en molt, molt moment, però amb molta incertesa. Clar. Però molt esperançats i confiats, Estem segurs. L'optimisme és molt important. I tant. Alfons, vosaltres, el restaurant és un restaurant de prestigi reconegut arreu i que, a més, vosaltres, i ho acabes de comentar, us agrada treballar amb productes de temporada. Què vol dir productes de temporada i també d'aquí, de quilòmetre zero? Sempre. Nosaltres, afortunadament, ara estem molt de moda, perquè l'slow food i el quilòmetre zero portem practicant-lo 80 anys. Vull dir, aquí tenim plats molt típics, a l'hivern el trinxat, les escudelles, els arrossos, a la tardor arriba la temporada de bolets, llavors tenim productes tot l'any. Tenim xicoies, també? Oh, i tant! Ai, que bones! La marida de xicoies a la primavera és el millor, és de les delicatessens que podem presumir i gaudir. I sempre hem procurat treballar un producte de proximitat. No sempre pots, hi ha vegades que per qüestió de disponibilitat has de comprar fora, però en mesura del possible, avui vosaltres provareu un embotit d'aquí de la zona, provareu un formatge d'aquí de la zona. També treballem amb productes de fora, Tenim una coca de llagostins, però després hi ha un melós de vedella que és vedella bruneta d'aquí del Pirineu. Vale? Els vins, no som terra de vins aquí al Pirineu, ara sí se n'estan fent, però vull dir, però procurem treballar amb vins del costès del Segre. I bueno, és una... però vull dir, no hem tingut que adaptar-nos, és una cosa que hem fet. El que sí que hem anat fent és la cuina tradicional de tota la vida, polir-la, adaptar-la amb menys greixos, una mica més sana, saps? Perquè no sigui tan carregosa. Però a la base és el mateix. Abans d'acabar, una cosa important, tenim la proximitat d'Andorra, però a part de... d'anar a Andorra, els que van esquiar, els que van de compres, els que van a veure paisatge, aquí també podem trobar molts elements que anar a visitar. Les persones que venen aquí a l'hotel o al restaurant, que suposo que us pregunten, encara que molta gent avui ja van preparats, ja saben on volen anar i què volen fer, què els recomaneu que poden anar a veure o visitar o quina excursió poden fer? Bueno, aquí estem en un lloc privilegiat. Tenim un patrimoni cultural immens, tenim l'única catedral romànica de tot Catalunya. Tot el conjunt cadres de l'ICI i els carrers que les envolten són una autèntica joia. Passejar-se pel casc antic de la Seu et pot deixar embadalit durant hores.
perquè és realment molt bonic i l'aconsello a tothom que vingui. I a més, el que ens envolta la natura. I que em preguntaves per excursions, hi ha per tots els nivells. Si vols caminar pla, tens unes excursions a vora el riu fantàstiques. Si vols veure poblets, estem rodejats de poblets meravellosos, tant a una banda com a l'altra. Des de, podria nomenar-te'n dos, el poblet d'Estamariu o el poblet d'Arcegui, que estan un enfront de l'altre, aviam quin és més bonic. Uns en plena falda del Cadí, els altres amb el Cadí al fons. Si vols practicar esports d'aventura, doncs hi ha vies ferrates, tens senderisme, tens el Parc del Segre, per practicar rafting, per practicar piragüisme. Vull dir que estem en un enclau realment privilegiat i, afortunadament, no massificat, que això és el que més agrada. O sigui, que tu vinguis aquí a passar un cap de setmana o 15 dies i que no et trobis amb aquella sensació de que tots estan aquí i vas a pilotonat i fas cues... No, estàs còmode. I a més, tenim Andorra al costat. Vull dir que si t'arribes avui i dius, escolta, tinc ganes d'anar a fer de compres perquè em ve de gust, doncs tenim un supermercat a l'aire lliure meravellós. Alfons, moltíssimes gràcies per aquesta entrevista i de debò que de la manera que ho expliques fas venir ganes de que vinguem més sovint aquí a la Seu d'Urgell. Moltíssimes gràcies. Esteu convidats, gràcies a vosaltres per aquesta oportunitat. Doncs no acabem el programa perquè estem aquí en aquest hotel i ara parlarem amb l'alcalde de la Seu d'Urgell. D'aquí uns moments. Doncs, com us dèiem, continuem en aquest programa en el que anem a parlar amb l'alcalde de la Seu d'Urgell, el senyor Francesc Viaplana. Benvingut, gràcies per acompanyar-nos. Alcalde, farem una mica de pinzellada, repassada, com a alcalde de la Seu d'Urgell, entre altres coses, perquè nosaltres que som d'altres comarques doncs puguem conèixer una mica més aquest territori. Jo ho hem fet amb l'Alfons de l'Hotel Andria, però ens agradaria més aprofundir sobre la Seu d'Urgell. Vostè és alcalde des del 2021, en plena pandèmia, un moment difícil de gestionar. Com ho valora fins ara? Bé, valoro que ha sigut una legislatura, jo crec... Suposo que totes tenen les seves dificultats, però aquesta la trobo molt... que ha sigut molt complexa perquè o sigui, nosaltres vam entrar a l'estiu del 19 i al cap de 7 mesos teníem aquí la Covid que va parar el món sencer i a part amb una pandèmia que no hi havia experiència per ningú. Per tant, va ser realment molt difícil. Crec que va ser una sort també que en el nostre equip de govern hi hagués tant el vicealcalde, en aquell moment alcalde Jordi Fàbrega, i també la tinent d'alcalde Mariana Lamolla, els dos professionals sanitaris, que també ens donaven seguretat amb les mesures que anàvem emprenent. I crec que també el missatge que sortia de l'Ajuntament era convincent, justament per aquest perfil més professional d'aquests dos membres de l'equip de govern. Però va ser molt dificultós i després hem anat encadenant més dificultats. I tant. Un mandat compartit, com ha estat la relació entre els grups? Bé, jo crec que, o sigui, òbviament, som un equip de govern, d'acord? Format per dos grups municipals. Òbviament tothom vol governar amb majoria i només ell, perquè si no ja seríem el mateix partit polític. Però òbviament hi pot haver, vull dir, algunes visions diferents, però crec que aquesta legislatura el que hem fet, i crec que han de fer totes les coalicions, doncs posar per davant, en aquest cas la Seu, en els partits, d'acord? I a part crec que hem treballat bé, i no hi ha hagut cap imposició. Un cop vam fer l'acord de govern, doncs l'hem complert i ningú ha imposat res, sinó que a vegades que no ens hem posat d'acord doncs no tirem davant aquesta proposta o així, però ho hem sabut fer molt internament també, que crec que això és d'agrair, i sobretot això, vull dir, prioritzar la ciutat en uns moments molt complexos com hem hagut de viure per davant d'interessos partidistes. Alcalde, el mes de maig acabarem aquests 4 anys. Han quedat penjats molts dels reptes que teníem previstos i que, evidentment, no estaven calculats abans d'una pandèmia. Bé, tu et presentes en un programa electoral, quan fas un acord de coalició de govern, ja adaptes els dos programes electorals. Òbviament, si
cau una pandèmia a sobre, doncs refàs tota l'estratègia o el que tenies planificat per aquest... aquests 4 anys. I també en 4 anys la veritat és que l'administració, doncs, pels seus terminis excessivament lents, doncs, no dona temps a culminar molts dels projectes que tenim en marxa. I per tant, doncs, la veritat és que hem fet molta feina, tenim projectes molt importants per la ciutat, però que es veuran també, doncs, finalitzats la propera legislatura. I es presenta, suposo, amb la vocació de tornar a ser alcalde de la Seu. Presento amb la vocació de guanyar les eleccions i òbviament, doncs, la de ser alcalde, que al cap i a la fi els que ens encapçalem les llistes és el que volem i bé, crec que justament tinc la sensació de que amb tota aquesta feina que hem fet i que s'acaba la legislatura, tinc ganes de culminar molts projectes que hem iniciat i que són molt importants per la ciutat. I que ara en parlarem, perquè abans li volia demanar a vostè, sempre parla de la Seu d'Urgell com una ciutat privilegiada. Sí. Per què? Perquè ho és. Perquè és la meva ciutat, per mi és la millor del món. Però crec que és, la Seu té un tamany de ciutat, som 12.000, quasi bé 700 habitants, per tant, som la ciutat més gran del Pirineu, però també, doncs, dintre aquest tamany ens acabem coneixent tots, té una gran qualitat de vida, té serveis que en poblacions més petites, doncs, és difícil, i sobretot tenim un entorn privilegiat. I per tant, jo crec que tenim un potencial que ja l'utilitzem, però crec que encara en pot tenir molt més, per això és el privilegi que crec que té la Seu. I és curiós perquè les preocupacions d'un ciutadà d'avui en dia, anem al territori que anem, sempre passen per la neteja, la seguretat, l'ocupació de pisos. En el cas de la Seu també? També. O sigui, m'hi afegiria, Vull dir, en el que tu has dit, que òbviament, vull dir, tots volem, doncs, que els carrers estiguin nets, que no hi hagi esvorancs, que la rajola estigui bé, que la farola funcioni. Ocupacions en tenim aquí a la Seu també, però també tenim l'accés a l'habitatge, i tenim uns preus de l'habitatge també per la pressió immobiliària d'Andorra, doncs, amb uns preus de l'habitatge elevats, ens falten pisos socials, ens falta habitatge assequible, també, doncs, fem molta programació cultural, però encara en voldríem tenir més, l'oci també pel jovent, doncs, també en demana i el necessita, no tenim un teatre municipal, o sigui, mancances en tenim, però per això estem a l'Ajuntament, també per treballar i mirar de trobar solució. Una ciutat al costat del Principat d'Andorra, com són les relacions amb aquest petit país? Molt bones, la veritat és que, la Seu és la ciutat del Pirineu, de Catalunya, i Andorra és un estat propi, però clar, vull dir, ens separa 7 quilòmetres fins a la frontera i els vincles que tenim entre la Seu i Andorra són històrics, són familiars, són socials, són econòmics. Pensem que de l'Alt Urgell pugen a treballar 1.700 persones a Andorra, i també molts andorrans, doncs, baixen a la Seu a comprar, a passejar, per tant, hi ha uns vincles molt forts. I a més, vull dir, és que el que és bo per Andorra és bo per la Seu i el que és bo per la Seu és bo per Andorra. Una ciutat amb aeroport. Bueno, una ciutat amb un aeroport pròxim. Vull dir, exacte. Com està la situació amb aquests vols de Madrid, la Seu d'Urgell? O sigui, sembla que és més fàcil gairebé venir de Madrid a la Seu d'Urgell que no pas de Barcelona amb cotxe, no? Bueno, La veritat és que, o sigui, les comunicacions al Pirineu s'han de millorar sempre, però jo crec que té molt valor, doncs, que tinguem l'aeroport de la Seu Andorra, justament perquè ens enllaça, vull dir, amb el món, i crec que el que és rellevant és que les infraestructures que tenim en el territori, doncs, s'utilitzen amb plena capacitat del que pot fer. I això, justament, l'aeroport de la Seu, que ja té molta activitat, doncs, privada, aerotaxis, aeronaus, helicòpters, doncs ens faltava aquesta baula dels vols regulars, que, vull dir, ara estem amb aquests vols regulars a Madrid, que estan funcionant molt bé i amb una alta, doncs, ocupació dels vols, i per tant jo trobo que el que és important és allò que diuen, no?, de camí llarg passa curta, d'anar creixent també, doncs, de manera consolidada. La idea, i li comentava el tema de Madrid, perquè gairebé és més barat un vol d'avió que no pas venir pel túnel del Cadí, anar i tornar.
Bueno, per nosaltres és gratuït el túnel del Cadí. Sí, no, però per la gent que venen... Sí, per vostè sí, però pels que venen de Barcelona, els que venen a esquiar, per la gent que venen d'altres territoris, sí que és car el túnel del Cadí. Completament. Ara que, o sigui, les autopistes són gratuïtes, quan veus peatges com el de Terrassa-Manresa, que també és caríssim, o com el del túnel del Cadí, dius, mare meva, i això no s'arregla? Sí. Suposo que han lluitat perquè això no passi. Bueno, jo crec que el túnel del Cadí és un equipament, una infraestructura doncs, totalment amortitzada, i crec que hauria de ser gratuïta. Vull dir, i així ho he expressat sempre, perquè a més, vull dir, també és un final de vall, o sigui, de la Cerdanya, si no, tens la sortida per una carretera de muntanya, però òbviament l'artèria és el túnel del Cadí. També vull dir, la visió, o sigui, des de Barcelona, per dir-ho d'una manera, també hi ha 10 minuts de diferència pujar per Ponts que per pujar pel túnel del Cadí. Per tant, pels que van directament a la Cerdanya, doncs entenc que és el camí directe, però per venir a la Seu, doncs tens també vies gratuïtes que pots venir. I com tenim el tema del tren? Perquè connectar Barcelona amb Andorra són 700 milions d'euros. Sí. Es consolida el projecte? Bé, ara estem amb l'estudi preliminar, però jo també diria quan és la línia 9 del metro. Perquè a mi el que m'importa és justament doncs, un territori ben comunicat i de manera transversal. Per tant, jo crec que és molt positiu, doncs seria molt positiu enllaçar amb tren amb la Cerdanya i amb Barcelona i també amb Andorra, i que això valgui 700 milions d'euros, doncs escolta, m'és igual. Al cap i a la fi el Pirineu és el 20% del territori i tenim molt dèficit d'inversions de molts anys. I per tant estem a aquestes inversions, si són viables, si són certeses. I el que seria important és que aquesta via que ens hauria d'unir amb Barcelona, doncs justament s'hauria d'escurçar també el que és tarda actualment anar de Puigcerdà a Barcelona, perquè actualment doncs, es tarda 10 minuts menys del que tardava el meu pare fa 40 anys. Doncs acabem l'entrevista, no sense abans fer-li una pregunta. On posarà l'objectiu? Quin serà l'objectiu més important que tindrà en aquesta propera legislatura, a part del que hem comentat? Dir-ne un només és molt difícil, però o sigui, tenim el projecte de pisos de serveis per a la gent gran, la residència de l'hospital també, vull dir, per a gent gran, tenim la manca d'un espai escenomusical, com pot ser un teatre municipal, tenim també doncs, l'habitatge, que aquí hem fet molta feina amb aquesta legislatura, però cal continuar-ne fent molt, i amb la via pública. Doncs, alcalde, moltes gràcies i molta sort. I a vosaltres fins al proper programa. Adéu-siau des de la Seu d'Urgell.